Això em sona a Joaquín Sabina, aquest títol. On tots els vaixells s'anomenen Soledat. I abans ho prologa amb un vers de Joan Margarit. La Soledat no commemora res, és una geografia. Cap clau pot obrir la nit del desamor. Les llanternes del record són llunes fosques que clivellen falsos panys a la mirada i alternen la cartografia presa de la memòria dels nàufrags, que foren altrora falsos navegants de les paraules. Tant se val si descobreixes els secrets del laberint. Els carrers, en nom de vent, menen a un port desolat, on el temps amarra oblits i treu verdet l'aigua en calma. El mar llunyà i tenebrós, on van a morir les veles, les velles sirenes, tots els vaixells s'anomenen Soledat. Aquest petit llibre el va escriure Maria Ruiz i feia esment del nerviosisme que ell el corprenia poques hores abans que el nomenessin sacerdot. Demà serà un gran dia. I m'ho va dedicar en el seu moment i tota aquesta cosa. I és una reflexió profunda del moment que vivia aquest home i potser de l'angoixa que experimentava al no poder comunicar tot el que ell hagués volgut comunicar però que no trobava potser el públic més adient per poder comunicar, valgui la redundància. Diu, tot és igual. Tot és igual, no passa res. L'esgotament dels anys cremant dioptries, amuntegant sobre el pupitre llibres, constreny tots els meus somnis. Sóc igual. Igual que pa menjo el teu cos. Igual que vi em bec la sang que corre per les venes del delit. Les llàgrimes del nounat són iguals després de la reiterada de l'aigua neta i el goig de l'esperit. El rostre immutable de l'home deixant llast de pecats als meus peus surt al carrer, camí de l'oficina, del treball, amb pes de Déu que en el seu cor li balla. Tot és igual. Jo resto sacerdot amb les velles manies i les coses que vull que siguin meves, soterrades en grogues ginesteres prop del pont on cada tarda el tren xiulava. Perquè tot és igual, m'agenollo davant del pa, ben segur que és el Crist que no puc veure. Ell em canvia els ulls dels sentiments per destriar-me en la blavor del cel, el verd de l'herba tendra de la terra i navegar en el vespre de la calma vers Déu, inassolible i amagat, que ens deixa el temps com si l'etern no fos. Damunt l'ahir, et cantaré demà la fe d'avui. Maria Ruiz. Thank you.